És un plaer que la biblioteca la benvinguda acte organitzat per Gasterra. Benvinguts. Gràcies. Presentem un llibre avui que és de la col·lecció de gastronomia del Servei de Publicació de la Universitat d'Alacant, que esperem iniciar una col·laboració Gasterra-Biblioteca-Ajuntament que siga llarga. Avui presentem el llibre, una edició facsímil dels obres de José Guardiola Ortiz, Gastronomia de Cantina, un personatge molt actiu a nivell polític i molt polifacètic, com ara ens explicaran. Trobem que donar difusió al patrimoni culinari tradicional és molt important, de la mateixa manera que promocionar els hàbits alimentaris saludables. Per parlar-nos de tot això, avui ens acompanya Josep Bernabéu Mestre, director de Gasterra i coeditor de l'edició facsímil. Felicitats. Gràcies. Josep Forcadell, director del Servei de Publicacions de la Universitat d'Alacant. Gràcies. Àngel Ruiz, periodista gastronòmica i membre de Gasterra. I Evarist Miralles, cuiner del restaurant El Nou Cavall Verd de la Boada. Imagina que qualsevol dels que estem aquí han anat al restaurant. Si algú no ha anat, per favor, aneu. I sense més, us donem l'enhorabona i benvinguts. Gràcies. Moltes gràcies, Llúcia. Moltes gràcies a totes i a tots per assistir a aquesta represa de el llegir en clau gastronòmica, que és un cicle de presentacions de llibres de contingut gastronòmic que vam encetar el curs passat, que ara reiniciem amb la presentació avui en Dénia de la col·lecció de gastronomia del Servei de Publicacions i amb la presentació, com ha comentat Llúcia, del llibre, l'edició facsímil del llibre Gastronomia a la Cantina. Per al Centre de Gastronomia del Mediterrani, per a Gasterra, a més ens fa moltíssima il·lusió poder encetar, com ha dit Llúcia, aquesta col·laboració amb la Biblioteca Pública de Dénia, que pensem que és l'espai, el lloc per a aquesta iniciativa, com dic, de llegir en clau gastronòmica. A continuació li donaré la paraula a Josep Forcadell, que és el director del Servei de Publicacions de la Universitat d'Alacant i que ens farà una presentació de la col·lecció de gastronomia que s'ha posat en marxa molt recentment. Espera que llevem el... Sí, perquè... Tienes que darle a que está ya encendido, ¿no? Ya está. Ya está. No, pero para que es veiga això, perdoneu, perquè la pàgina web de la... Tu el que vols és això, que es veiga... Sí, per ensenyar-ho. Com es pot veure això? F4? F4? No. Espera, vaig a... Bé, deixa-ho. És que teòricament de d'ahir, no? No sé, bueno. Comença a veure, no? Sí. Amigues i amics, bona vesprada. En primer lloc volia agrair-los perquè hem tingut l'amabilitat de vindre a participar amb nosaltres i parlar d'aquests temes de la gastronomia, a pesar que avui sempre hi ha moltes activitats, hi ha futbol i aquelles coses que hi ha tots els dies. Però bé, el Servei de Publicacions de la Universitat d'Alacant té encomanada la funció principal d'editar monografies d'investigació i materials de suport a la docència. Això és el que fem totes les editorials universitàries, no? Perquè són les dues funcions principals del professorat i dels investigadors de la universitat. En els darrers anys hem començat a fer divulgació científica relacionada amb les línies d'investigació del professorat de la universitat i amb les estacions científiques. Penseu en la Font Roja, l'Alcúdia d'Elx, que és propietat de la universitat, el CIMAR, el Centre d'Investigacions Marines de Santa Pola, Tabarca, entre altres, no? llibres que publiquem en una col·lecció que diem l'Ordit, que ja en portem uns 15,
y que la semana pasada a la Fira de Alacant van presentar Climas y Tiempos del País Valenciano, a càrrec coordinat per Enric Moltó i Jorge Olsina, i esta setmana, finals de setmana, eixirà la versió en valencià. Ho fem tot en valencià en esta col·lecció de divulgació i alguns es fem també en castellà. També hem posat en marxa una petita col·lecció d'assaig i una altra de col·laboració amb l'Ajuntament d'Alacant, que és Alacant, Ciutat de la Memòria, que estan funcionant. Això ho hem fet en els últims 5 anys. Avui, amb la presentació de gastronomia alicantina, fem pública una nova col·lecció de publicacions de la Universitat d'Alacant, com ha dit Josep Bernabéu, que és gastronomia. La posada en marxa del grau de nutrició humana i darrerament del grau de gastronomia i els màsters i cursos d'experts relacionats, a més de la publicació últimament de diversos llibres de temes gastronòmics, han comportat que es creï una col·lecció que agrupa la diversitat de publicacions existents i d'aquelles que esperem en el futur es puguen publicar per atendre les necessitats de difondre la investigació, de facilitar materials de suport a la docència i també d'editar publicacions que puguen ser referents per a la docència o la investigació amb una atenció especial al patrimoni culinari valencià. Entenem que serà una col·lecció heterogènia, per tant, que podrà recollir des de llibres de receptes a l'edició anotada de llibres o publicacions antigues o clàssiques, com podia ser el cas de Gastronomia Alicantina de don Josep Guardiola i Ortiz, o assaig i monografies d'investigació sobre algun aspecte de la gastronomia, o llibres que tinguen de tot. Per exemple, el darrer que hem editat, el de Jaume Fàbrega, Cuina i cultura del gust del País Valencià. Sí, exactament. Patrimoni culinari, té una part d'assaig i després una sèrie de receptes en anotacions i consideracions sobre com fer-ho i tot això. Vull dir que serà, per tant, una col·lecció una miqueta heterogènia i diversa. Això vol dir que uns llibres passaran, els que siguin d'investigació, per avaluació externa i altres senzillament serà el comitè editorial els qui recomanarà o aprovarà que passem a la producció d'un llibre. El comitè editorial de la col·lecció està format per Josep Bernabéu Mestre, que és catedràtic d'Història de la Ciència, que fa de director de la col·lecció, Juana Jordà, que és catedràtica d'Agroquímica i Bioquímica, Sole o Maria Soledad Prats Moya, que és professora de Nutrició i Bromatologia, i Juan Morà Pastor, que és de Química Analítica i és director actualment del Secretariat d'Investigació del nostre vicerrectorat, del vicerrectorat d'Investigació. Aquesta col·lecció de gastronomia de què estem parlant agrupa ja els llibres editats que avui presentem de gastronomia alicantina, és un clàssic de moltes cuines familiars i de professionals, Comer saludablemente de Consuelo López Nomdedeu, que és una edició, per tant, una part d'estudi d'una sèrie de pindoletes radiofòniques que esta senyora, que és doctora honoris causa per la Universitat d'Alacant, anava fent en Radio 5, Ràdio Nacional d'Espanya. També tenim l'altre llibre de Fonamentos Científicos de la Herederia de Juan Mora i Salvador Maestre, que el teniu allà darrere en la paradeta, que és més un llibre d'investigació, encara que està tenint molta acceptació en tot el món, estem venent-lo, hi ha gent que, perquè no hi havia massa coses. I el llibre que vam editar, o que va eixir la setmana passada, del professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, i que alguns de vostès ja coneixen, o coneixen prou bé, perquè és hiperactiu en les xarxes, però també ha fet molts cursos i ha tingut presència al Temps i altres mitjans de comunicació, i té una setantena de premis, o una setantena de llibres publicats, i una muntona de premis de tota procedència sobre la seva activitat d'estudios de la història de la gastronomia i de la gastronomia en general. És Jaume Fàbrega, Cuina i cultura del gust del País Valencià, patrimoni culinari. Un llibre que, en la meva opinió d'editor i d'usuari de llibres de cuina, pot ser un referent per a tots els gastrònoms, professionals i aficionats al món de la cuina i la cultura que envolta el menjar de base tradicional.
després, si ve el cas, ja tinc algunes preguntes per a parlar. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. A continuació, li dono la paraula a Ángeles Ruiz, que és periodista gastronòmica, que és membre de Gasterra i serà la primera de les dues persones que tenim convidades per a parlar del llibre. Muchas gracias. Bueno, gracias a todos por su presencia, por acompañarnos hoy aquí, a todos y a todas. Y hoy presentamos los trabajos gastronómicos de José Guardiola y Ortiz, que ven de nuevo la luz, agrupados en una cuidada edición bajo el título de Gastronomía Alicantina. Yo les voy a pasar este que he rescatado de mi biblioteca personal. Veo que hemos hecho todos los deberes porque Forcadell también tenía en su casa este librito, que es parte del origen de la publicación que presentamos hoy, para que le vayan echando un vistazo. ¿Os importa por si les apetece? Dicen en la solapa del libro los autores de este facsímil, Josep Bernabéu Mestre, Vanessa Cortés Serrano y Eva María Tres Castros López, que los trabajos de José Guardiola y Ortiz, junto a la reivindicación de su figura y su trayectoria como gastrónomo y folclorista, permiten recuperar y difundir nuestro patrimonio culinario tradicional, algo de lo que estoy segura que luego Évarist Miralles les va a también hablar. Conduchos de Navidad fue publicado por primera vez en 1936 a partir de una serie de artículos escritos por su autor, nada menos que en un semanario dedicado a propagar las fogueras de San Joan. Tienen un origen, en principio, un tanto original. El éxito llevó al autor a añadir una segunda parte que incluye muchas más recetas y comentarios, dando lugar al libro definitivo que se publicó en 1944 con el título Gastronomía Alicantina con Duchos de Navidad. Aquella edición de 1944 se reeditó en 1959 y en 1972 de nuevo por el entonces alcalde de la ciudad, Agatán Guilloló Soler Llorca. Esta es la que se vuelve a editar en 2017. Fundamentalmente, dos cosas distinguen esta edición que les he pasado de las anteriores. Esta se incluye por primera vez el texto de Guardiola y Ortiz, Guardiola, perteneciente a unos libritos titulados Platos de Guerra, publicados inicialmente en 1938. Es de hacer notar que cuando este librito se vuelve a editar en 1964 desaparece de la portada las palabras platos de guerra, quedando resaltado únicamente el subtítulo 60 recetas prácticas para la conservación y condimentación de la sardina. ¿Y por qué no se tituló esa edición como la original? Pues si nos situamos en el contexto histórico, entenderán ustedes que en plena dictadura, siendo ministro de Información y Turismo Fraga, que lanzó por aquel entonces la campaña propagandística de 25 años de paz en España, inundando todos los pueblos y ciudades de carteles, desfiles y sellos conmemorativos, nadie se atrevía a intentar mantener en la edición el título de la portada Platos de Guerra. Anécdotas aparte, la segunda cuestión que distingue esta edición de las anteriores es la inclusión de un estudio introductorio de los autores, que ya les avanzo que es un certero resumen de la figura de Guardiola y un excelente trabajo de contextualización y adaptación del contenido de la obra gastronómica de Guardiola a los tiempos actuales, tarea que no era nada sencilla. Por tanto, y a partir de hoy, gracias al trabajo realizado en esta cuidada edición que ha editado el Servicio de Publicaciones de la Universidad de Alicante, podemos disfrutar de toda la producción gastronómica literaria de Guardiola en un solo libro, en únicamente una edición facsímil. Pero ¿quién fue realmente Guardiola y Ortiz? ¿Un abogado, un político, un periodista, un concejal, un defensor de las fogueres, un intelectual comprometido con su época, un gastrónomo? En realidad fue todo eso. Debo confesarles que, dedicándome como me dedico a la gastronomía, conocía su obra y sus textos. Se encontraban en mi biblioteca, pero no me había parado nunca a profundizar en su figura, en su autor. Realmente me ha seducido porque es una persona polifacética, como definías antes, ¿no? Como dejó escrito el periodista Tirso Marín, no es fácil acertar en cuál de las facetas destacó más este ilustre alicantino, si en la abogacía, en la política, en la gastronomía o en la literatura, pues todas ellas las practicó con acierto. Por eso es loable que se quiera reivindicar y propagar su figura, porque conociendo su brillantez en distintas facetas, alcanza aún más valor sus trabajos gastronómicos. Guardiola pertenece a ese numeroso grupo de hombres ilustres alicantinos del último cuarto del siglo XIX. Nace en Alicante en 1872, de madre alicantina y padre oriundo de Callosa de Ensarriá.
Su modesta familia regentaba una cordelería y alpargatería en la Plaza San Cristóbal. Inquieto, estudioso y de inteligencia brillante, inició Derecho y Medicina, terminando Derecho con beca para matrículas y libros. Se casó 3 veces. Su vida personal fue una vida muy completa. Al morir, la que fuera su primera pareja quedó con 5 hijos. Contrajo matrimonio con su segunda esposa, que falleció antes de 2 años sin descendencia. Volvió a contraer matrimonio una tercera vez. Esta vez su esposa aportaba 4 hijos al matrimonio y con ella llegó a tener 2 hijos más. En total, 11 hijos. Culto escritor en castellano, dominaba también el valenciano y el francés. Su disposición a estudiar a fondo cualquier materia que se abordara le llevó a ser miembro de la Real Academia de Bellas Artes o de la Sociedad de Amigos del País, entre otras muchas entidades. Empezó a trabajar como abogado, lo que le permitió disponer de medios económicos y llegó a alcanzar la presidencia del Colegio de Abogados de Alicante. Tuvo cargos y responsabilidades en la Caja de Ahorros y Monte de Piedad, lo que luego sería la CAM, desde donde llegó a facilitar la financiación nada menos que del mercado central de la ciudad de Alicante. Ejerció de periodista, como articulista en el Diario de Alicante, como fundador en 1987 y director del periódico El Republicano en 1987, como decía. También fue activo defensor de Les Fogueres, influyó intensamente en la vida social alicantina, impulsando numerosas iniciativas políticas, económicas, educativas y festivas, con un claro sentido modernizador a la vez que defensor de la cultura popular. Guardiola vino a ser el amigo mayor y referente para un grupo de jóvenes inquietos que llegaron a ser relevantes personalidades de la vida alicantina. En este círculo se encontraban el escultor Vicente Bañuls, el escritor Gabriel Miró, el compositor Óscar Esplá, el arquitecto Juan Vidal, el pintor Emilio Varela y el economista Germán Bernácer. Y finalmente el escritor Figueras Pacheco, entre otros muchos ilustres del momento. La actividad política de Guardiola fue muy intensa. De ideas y militancia republicana fue concejal en numerosas ocasiones, desde 1897 hasta 1931. Fue un hombre magnánimo, defendió como abogado a aquellos que de uno u otro bando requerían de su ayuda, como es el caso de la defensa de los militares acusados de apoyar la rebelión franquista en Alicante, o el hijo falangista de una familia amiga llamada Gatán Quilo Soler, que luego llegaría a ser alcalde de Alicante de 1954 a 1963. Guardiola en tiempos de la República fue nombrado gobernador de Valladolid, donde demostró su carácter ecuánime y altamente ético, así como su elocuencia y capacidad para convencer, impidiendo el incendio de la Catedral de Valladolid por elementos incontrolados. Días más tarde de este incidente, el arzobispo Remigio Candasegui acudía a verlo vestido de paisano para agradecer su actuación. Sin embargo, lastimosamente, al finalizar la guerra fue objeto de una vengativa represión, siendo injustamente depurado y expulsado del Colegio de Abogados e inhabilitado para ejercer la abogacía. Él recurrió, pero el 6 de agosto de 1942 el Tribunal Supremo desestimó su recurso por considerar, cito textualmente, su conducta antipatriótica y contraria en todo al glorioso movimiento nacional. Su honor y su profesionalidad fueron rehabilitados tan tardíamente que no pudo llegar a volver a ejercer. Realmente me ha conmovido lo que al respecto dicen los autores Sánchez, Monllor y Bonastre Hernández en su vindicación de un ilustre alicantino. Dicen así: cuando se acordó el 13 de julio de 1946 su reingreso en la carrera inmediatamente se formó una comisión que había de desplazarse al domicilio del ilustre letrado para comunicarle la buena noticia. Cuando sus miembros llegaron a la plaza de Gabriel Miró, donde vivía, su alegría se tornó desolación al encontrar a Guardiola de cuerpo presente. Acababa de fallecer. La toga y el birrete, indumentaria de la profesión en los actos formales de su ejercicio, cubrieron el féretro. Tremendo, ¿no? Sin embargo, a pesar de todas estas facetas, van a ser sus dotes culinarias, su interés en el estudio de la gastronomía, lo que ha hecho que la figura de Guardiola trascienda. Los editores de esta publicación hacen una valoración que sitúa a Guardiola más allá de la simple recuperación de los saberes y las tradiciones populares relacionadas con la cocina. Defienden la importancia y la repercusión económica y turística que, en su opinión, había que atribuir a la riqueza y excelencia de la despensa y la cocina alicantina. Insisten los autores de esta edición que el interés práctico que Guardiola le atribuía a la recuperación de la cocina alicantina resaltaba las palabras de Guardiola, que decía: afamar los productos de un país es, en definitiva, contribuir al fomento de su riqueza. Ahora que hablamos del turismo gastronómico, un avanzado del momento.
Destacan también los editores de la visión de Guardiola respecto a la personalidad gastronómica de nuestra provincia, que una despensa abundantemente abastecida es la de Alicante. Nadie ha cuidado de dar a conocer tal riqueza de medios en el arte coquinario. Inciden también los editores en la contribución a la labor codificadora del lenguaje culinario al completar Guardiola su trabajo con un vocabulario que reúne las definiciones más relevantes que aparecen en su texto. Y a partir de aquí disfrutarán ustedes con historias como la que encontrarán en el comienzo de los conduchos de Navidad. Si ustedes van a la página 43 del librito, leerán la historia del paso por Alicante de la Embajada de los Tres Reinos de Japón, que habían venido a España en 1585 a rendir pleitesía a Felipe II y en su camino hacia Italia a ver al Papa recalan en Alicante. Esta invención, este artificio literario es sencillamente genial y funciona para utilizar este pretexto de agasajo a los visitantes para difundir los guisos alicantinos. Guardiola lo titula con el barroco nombre de Conduchos de Navidad, poniendo como autor a un cocinero del rey que acompañaba a la delegación japonesa en su visita a nuestras tierras. Está tan bien pergeñada la historia que muchas veces la he oído contar y la he leído dándola por fidedigna, por real, ¿no? Destaca también en la lectura de este libro el fino humor de Guardiola presente en muchos momentos de la publicación, como cuando cuenta que allá por el año 1880 Eleuterio Maisonave había invitado a comer a una de sus fincas a don Emilio Castelar, junto a un numeroso grupo de amigos comunes. Como Castelar se retrasaba más de una hora, don Eleuterio, enfadado, ordenó que se sirviera la comida. En ese momento llegó Castelar, dando mil disculpas y comiéndose a continuación 2 platos del magnífico arroz con costra que se sirvió. Lo que se supo después es que Castelar venía de comer en casa de otro famoso, don Ramón Vidal, donde con excelente apetito había despachado también otros 2 platos. ¿Adivinan ustedes de qué preparación? Pues sí, de arroz con costra también. Encontrarán en el texto de Guardiola todo tipo de recetas, desde platos de fiesta muy elaborados, muy sofisticados, a los clásicos arroces o guisos alicantinos. Finalmente, esta edición también realiza una valoración nutricional y recomendaciones dietéticas para llevar a la práctica las propuestas culinarias de José Guardiola y Ortiz. Los profesionales de la gastronomía siempre decimos que resulta necesaria una actualización de los guisos tradicionales para adaptarlos a los gustos y las necesidades dietéticas actuales, aligerando las salsas, rebajando las grasas, reduciendo las raciones y actualizando las presentaciones, algo que le he oído decir por aquí a algún amigo que tenemos en la sala también de gastronomía, Miquel Ruiz. Pues bien, este libro tiene el valor de añadir ese trabajo nutricional que han realizado sus editores y sus autores, y por tanto debería ser libro de cabecera de los cocineros. Tiene, además de las recetas, la parte histórica, la parte literaria y esta parte nutricional. Para terminar, concluyen los autores, las propuestas culinarias que nos sugiere Guardiola nos pueden ayudar a conjugar la calidad, las tradiciones y la gastronomía para que, sin caer en los excesos, podamos degustar y disfrutar de la esencia de la cultura mediterránea a través de sus platos, al mismo tiempo que cuidamos de nuestra salud. Solo resta invitarles a disfrutar del libro y a ponerlo en práctica, a cocinar las recetas que aparecen en él. Muchas gracias. Gràcies, Àngeles. Abans de donar-li la paraula a Evarist per a que faci les seues reflexions, els seus comentaris, molt ràpidament explicar, i ho faré amb l'ajuda d'un PowerPoint perquè crec que serà més ràpid, per què ens vam llançar a proposar al Servei de Publicacions en el seu moment la reedició de l'obra de José Guardiola Ortiz, que com m'ha explicat Àngeles i ha explicat molt bé, era un intel·lectual molt compromès amb la realitat cultural, social i política de l'Alacant de la primera meitat del segle XX. Hi havia, per tant, una raó, diguem-ne, de memòria històrica de reivindicar la figura de Guardiola, però sobretot per a nosaltres era important, com acaba de assenyalar Àngeles, el fet de donar
inici a una línia de recerca que ja fa una sèrie d'anys vam encetar en el Departament d'Enfermeria Comunitària, Medicina Preventiva, Salut Pública i Història de la Ciència, que li vam posar aquest títol, Nutrició, Història i Cultura, i concretament el paper que estaven convençuts que podia jugar la tradició gastronòmica a la cantina en la consecució d'una alimentació saludable. Convençuts com estàvem de que recuperar i sobretot readaptar este patrimoni culinari podia posar en valor el model alimentari mediterrani i en definitiva la cultura alimentària, cultura alimentària mediterrània. Però molt ràpidament, per què cal reivindicar les tradicions culinàries? Per què? Bueno, probablement mai s'ha parlat tant de gastronomia, d'alimentació, de nutrició com ara, però probablement mai ens hem alimentat tan malament com ho fem ara. No ens alimentem correctament i la prova és que aquí tenim les dades de l'evolució del sobrepès i l'obesitat en la Comunitat Valenciana i tenim un seriós problema. De fet, molt recentment, l'any passat, el govern de la Generalitat va posar en marxa aquest decret per al foment d'una alimentació saludable i sostenible i campanyes com Estar Cao, Estar OK, que d'alguna manera van en aquesta direcció. Ho fem, a més, en una situació certament paradoxal perquè ens alimentem incorrectament i a més ho fem en un context com el nostre on la pròpia UNESCO en l'any 2010 reconeixia la dieta mediterrània com a patrimoni material de la humanitat, però el ben cert és que ens anem progressivament allunyant i particularment els països de la Mediterrània de les pautes que caracteritzen la dieta mediterrània, o a mi m'agrada més parlar la cultura alimentària mediterrània. El ben cert és que allò que anomenem la dieta mediterrània està enfrontada actualment a tres grans problemes: l'abandó progressiu dels hàbits alimentaris propis, la desaparició de referents patrimonials i la pèrdua sobretot d'allò que anomenem la gramàtica culinària i gastronòmica tradicional i en definitiva tot això en un context molt complicat com és el de la globalització i l'estandardització del gust. Estem assistint, per tant, a una pèrdua de sabers i de sabors locals. Deia el mestre, el professor Francisco Grande Cobian, considerat el savi del bon menjar, que només menjarem el que hem de menjar i, per tant, ens nutrirem de manera adequada si ens agrada. I ahí està la clau. I, de fet, els plats tradicionals, els nostres plats tradicionals, el nostre patrimoni culinari, representa una molt bona alternativa per aportar-nos una alimentació que és saludable, que és atractiva, que és saborosa, i jo m'atreveria a dir que és permissiva, i en definitiva ens proporciona el plaer de menjar de manera sana i equilibrada. I en aquest context és el que nosaltres ens vam llançar a proposar al Servei de Publicacions de la Universitat d'Alacant la edició del llibre de Guardiola, en un projecte que a més enllaçava en les iniciatives d'educació alimentària i nutricional de la Universitat d'Alacant, que és ensenyar a menjar des de les tradicions culinàries. Lògicament, recuperant aquests recetaris tradicionals, però analitzant-los, adaptant-los als actuals requeriments nutricionals i els nostres estils de vida. Ja ho ha explicat molt bé Àngeles, el llibre, l'edició, a més del text de gastronomia a la cantina, nosaltres vam optar per recuperar l'edició primera de 1936, té també un deliciós text que són les 60 receptes pràctiques per a la conservació i condimento de la sardina, concretament l'edició de 1964. Ahí tenim a Guardiola en dos dels seus 11 fills, en Fernando i en Francisco,
Però jo voldria destacar precisament, Àngeles ho ha fet, passa ràpidament, el compromís amb la cultura alacantina i valenciana, perquè és en aquest context on apareix l'interès de Guardiola per recuperar este patrimoni, que Àngeles ha explicat bé i que teniu ahir, aquests plats de guerra que firmava com a un cuiner de la rereguarda, plats de guerra que han estat també analitzats en part en una de les monografies que Josep Forcadell senyalava de la col·lecció L'Ordit, que és Alacant en guerra, la vida en la rereguarda de la ciutat, gastronomia alacantina. Ell ho fa en resposta a la guia del buen comer espanyol que havia escrit Dionisio Pérez, un reputat periodista gastronòmic del moment i un gran coneixedor, que li havia fet un encàrrec al Patronat Nacional de Turisme d'escriure una guia. Entonces Guardiola es va molestar molt perquè en esta guia del buen comer espanyol hi havia una absència cridadora, manifesta de la cuina valenciana i de la cuina alacantina. I entonces va dir, això no pot ser, vaig a posar-ho jo en valor. De fet, el text de Guardiola, i ho hem comentat moltes vegades, probablement era el primer text de la gastronomia contemporània valenciana, que té els seus paràmetres, la seva importància. Guardiola, ho va apuntar ja Àngeles, es mou en els paràmetres dels folcloristes. Ell és un folclorista a l'ús que està molt interessat per la recuperació de sabers i les tradicions populars, en aquest cas relacionades amb la cuina, però Àngeles ho ha explicat molt bé, també en la festa de les fogueres, però al mateix temps, i aquesta és una de les qüestions que ha destacat Àngeles i que jo també voldria posar el focus, és un defensor de la importància de les repercussions econòmiques i turístiques que cal atribuir a la cuina. En la primera part del llibre té una relació dels productes més emblemàtics de la despensa a la cantina i he posat ahir el redolinet en roig perquè en el cas de Dénia, no se ho veuran bé, parla de les passes acreditades de antiguo en l'extranjero, però després també, ja que estem així entre pegolins, pues també apareix Pego, i entonces crec, sí, apareix Pego i parla de l'arròs i altres fruits, l'arròs de Pego que ja estava també present. I Benidorm l'Almadrava. Hi ha coses curioses, perquè, per exemple, en Altea parla de les carxofes i de les llagostes, vull dir, coses ben curioses, Bé, el ben cert és que ell efectivament destaca aquesta idea que comentava Àngeles de l'exquisitesa, però també, i crec que aquest és un aspecte important, ell va més enllà i posa de manifest que és un estudiós de la gastronomia i de fet fa una interessant reflexió al voltant de com definir a la gastronomia, i vos he de dir que aquesta és la definició que jo he trobat més operativa, i enguany en classe explicant als alumnes història i fonaments de la gastronomia és la que més ens ha fet servir. És, diu ell, una ciència i un art. Una ciència que aporta els coneixements necessaris per a l'elecció dels aliments més convenients i un art, l'art que permet un adequat condiment d'aquests aliments i la seva presentació a taula. És molt bonica també la definició que fa Guardiola de la figura del gastrònom, i diu, com algú que coneix els principis de la ciència gastronòmica, les regles del seu art, a més de mostrar-se aficionat a la seva intel·ligent i exquisida pràctica. Una molt bona... Però també voldria destacar el mètode de treball. Hi ha tot un mètode de treball que ell explica, a més, de manera molt clara y muy consciente en el llibre, Cuando diu, desde hace años vengo acopiando materiales para el estudio de lo que queda en nuestro tiempo de las viejas tradiciones y costumbres del pasado y para la formación de un índice de numerosos platos, peculiares los unos, afamados los otros de la cocina alicantina, con el consiguiente recetario para su confección. Es esa idea del folclorista de la
recuperació d'un patrimoni que en aquell moment ell ja té la percepció de que és un patrimoni en perill, no? En perill. De fet, ho ha explicat Àngeles molt bé, la primera part d'aquesta ficció narrativa, on fonamentalment són els plats de festa, probablement molt allunyats d'aquesta alimentació quotidiana que tenien els alacantins de l'època, però també voldria destacar aquesta descripció detallada i clara de les receptes, no? On ell inclou al llarg del text nombrosos consells de tipus pràctic. ¿No? Diu, no se puede, perquè a més ho diu clarament, diu, no se puede escribir cosa que no se haya experimentado, como ocurre con las recetas que doy en esta cartilla de conduchos alicantinos, que todos han pasado por mi mano, no? I això es nota molt clarament quan ho fa, no? Després està la segona part, que és aquest estudi realment de lo que era la gastronomia de les comarques fonamentalment centrals, més al voltant d'Alacant, i on ell, com poden veure, hi dona i mostra el protagonisme que ja entonces en la cuina de les comarques d'Alacant tenien els arrossos, els peixos, i després té una part que ell anomena miscel·lània, on trobem autèntiques joietes culinàries i gastronòmiques de les que Evarist ens pot ara parlar, no? L'obra de les 60 formes de preparar, condimentar la sardina, com deia abans, és un exemple magnífic d'aquest compromís del gastrònom en una realitat molt dura, molt difícil com eren aquells anys. I en definitiva, ja ho ha explicat Àngeles, nosaltres també volíem en aquest estudi introductori, que fonamentalment en un treball que van fer les dos dietistes nutricionistes que em van acompanyar en aquesta aventura i les que jo vull posar en valor, com és Eva Maria Trescastro i Vanessa Cortés Serrano, posar de manifest primer com les propostes culinàries de Guardiola es situen en els paràmetres d'aquesta cultura alimentària mediterrània, com deia al principi, ens poden ajudar a degustar i gaudir de l'essència d'aquesta cultura alimentària mediterrània al mateix temps que cuidem de la nostra salut, no? En definitiva, ens vam llançar a fer la proposta al Servei de Publicacions. El Consell del Servei de Publicació va tindre a bé atendre la proposta perquè pensaven que la reedició d'aquests textos ajudava a mostrar la capacitat i la creativitat culinària de José Guardiola Ortiz, sens dubte, ho he dit abans i ho reitere ara, un referent per a la gastronomia valenciana contemporània, perquè era un clar esforç per preservar el més característic de la cuina alacantina del primer terç del segle XX. Ell no busca en fonts literàries, sinó que és el contacte directe, sobretot, i vull reivindicar-ho també, en les dones que eren les autèntiques protagonistes de la cuina d'aquell moment, no? I al llarg del temps hi ha anècdotes divertidíssimes, no? Quan s'encara amb aquella dona de la illa de Tabarca a la que ell li vol donar lliçons i la dona li dona una gran lliçó al gastrònom erudit, no? Ofereix, com dic, una descripció molt, molt concreta de les deixones i sobretot destacar aquest avant la lettre que comentava Àngeles, de la importància o la idea que ja posa de manifest en aquest turisme gastronòmic que està ahí present, no? I això era el que volia senyalar abans de donar-li la paraula a Evarist. Està tancat? Ah, peixet. Com sóc el foraster, Garrot el foraster, no? Mira, jo soc la part de cuina o des de la part de docència. Jo trobo que aquesta persona és el típic client que ens agradaria tindre als restauradors. Li agrada menjar, li agrada beure i li agrada viure. És perfecte. I per això escrivia de gastronomia, perquè des de la seva posició social segurament visitava molts restaurants, com així es veuen, restaurants de corte afrancesat, i parla i restaurants de la gent italiana que vivien a Alacant, que parlen de l'arròs milanès i tot això, però
li agrada menjar. Entonces, què fem? Si li agrada menjar, beure i viure, i ell comprava, i tenia la part folclòrica que damunt, al ser diputat, pues, tenia la sort de viatjar i poder provar les coses de diferents pobles. En aquell entonces, tot parla de suposats, anava, visitava i suposa que el que faria és ajuntar la guisadora del poble i ella cuinava. El que és bonic és que en els menús enumera la procedència del producte, que això és algo que en les cartes no estem deixant de fer. Parla de la dona, tan de moda que ara tot el moviment que n'hi ha ara en les dones en la cuina, jo trobo que reivindicar-les està bé, però és que han estat sempre. O sigui, en la qual bé, donem un poc de protagonisme, però trobo que està. Aquesta és la part de Guardiola. Però el que parla és un llibre premonitori de lo que està passant actualment, de la gent que va fer els deures i de la gent que no va fer els deures. Com a lector i com a cuiner és la meva referència. Quan parla de l'anècdota en la turista francesa, imagino-se una turista de l'època francesa que ve així, i ja parla dels molls de calp, teulà i moraire, i que si tot ho dotàrem d'uns serveis per a que aquest turista vingueren, tindríem un servei. Què està passant-nos? Estem sobredimensionant de turisme, però no sabem, n'hi ha moltes poblacions que no saben encara el model turístic que volen tindre. Però tot això enfronta, que també es parla en la nova ruralitat. O sigui, tenim un problema real, tant a nivell comarcal, i així estem fent bé les coses, en altres comarques no tan bé, que la ruralitat està despoblant-se, i sin embargo Guardiola sí que posa en valor, pues, des d'uns peros de Cocentaina, es parla de l'embotit de Tàrbena, i n'hi ha moltes coses que mos sonen ara i continua fent-se, mos queden reminiscències de lo que està fent-se. Però nosaltres, com la part de cuiners, som els primers que tenim que defendre, i trobo que és que estem avui així, tots estem fent-ho, i Miquel ja fa anys que ho fa, Diego fa anys que ho fa, parla de la passamar, de la llampuga, de la boa, no parla de pez limón, ni parla de coses rares, sinó parla de lo que és un passamar, parla de la llampuga, parla de les escorpes, parla de l'arròs en crosta. Clar, suposo que seria il·licitat més que el pegolí, però bueno, això és un altre debat. L'aproximament meu a Guardiola va ser precisament buscant l'origen, la famosa discussió de l'origen de l'arròs en crosta. Doncs em va aparèixer aquest text, i en el qual encara estem discutint tot el que fem. Però el que sí que fa és, per exemple, a part de cuiner, com tu sabeu, també sou docent. Per exemple, quan tu agarres i llitges les receptes de la sardina, 60 maneres diferents de fer la sardina, clar, això és un text que actualitzat i posat al dia en qualsevol escola de cuina. Mira, que a voltes es queixen de que no tenen diners, mira que és barata la sardina. Apareixen sardines des de simplement anxoes, sardines, com fer sardines de bota, hasta apareixen sardines a la rabigot, o sigui, apareixen tot tipus de sardines. Seria fàcil poder aplicar això i la figura de docent aplicar-ho perquè els xicons s'ensenyen un producte humil, bo, barat i siguin un gran producte. Pense que tindria que ser lectura, per almenys que feren la lectura primer els mestres i després feren la lectura els alumnes. Després, tot el recorregut que fa de conductos de Navidad, pues clar, cap on és, jo què sé, difícil en la comarca, però en la presentació que vam fer a Alacant, igual que vam tirar les orelles, no és casual que esta comarca estiguem on estiguem, perquè estem tots treballant i estem creent molt el que estem fent, i sabem molt, en el vídeo que sempre portem per ahir, ja sabem el que volem ser de majors, ja podem triar el que volem fer de major i tenim clar on anem, però no podem baixar la guàrdia, o per almenys a la relectura del llibre i traslladar-la, no podem baixar la guàrdia perquè la comarca es partix, ja tinc que vendre la part de dalt. La comarca es partix i hi ha algo que vertebra la comarca, que és de l'autopista cap a baix i de l'autopista cap amunt. Desgraciadament, els abancalaments estan desapareixent-nos. Parlem d'horts urbans, doncs em pego, conforme baixo de la Guàrdia i baixo per acá pego, cada volta estan arrencant més tarongers. Què estem fent? I no serà perquè nosaltres no fem consum, però el que necessitem és fer més un autoconsum intern, que Guardiola ja parla d'aquestes coses del territori, parla de la manera de pensar, parla de manera de servir, parla de la manera de celebrar, o sigui, no ens oblidem de la manera de celebrar i com ens enfrontem a aquesta nova realitat. Per exemple, ahir estava en Madrid en una conferència sobre l'arròs
i el que és la Fira Gourmet és un exemple. El que ha canviat, els estants antics de cases consolidades conforme es menjava, buscaves el producte, buscaves el foie gras, l'embotit, buscaves l'oli, buscaves la veritat, i resulta que els estants del menjar prefabricat estan menjant-se a l'estant de producte. Això és una nova realitat, perquè la fira és el reflexe de lo que n'hi ha negoci. Aleshores, què estem fent? Algo estem fent que, sí, en Guardiola, les llars o les cases, l'estança principal de la casa era la llar o el lloc on es cuinava, i ara està passant al revés. Tenim unes cuines molt xules, uns extractors molt xulos, però cada volta la cuina és més menuda i el plasma és més gran. Entonces ahí yo trobo que una relectura del llibre per a saber d'on venim, per saber on estem i per saber on anem, pot ser molt, molt, molt interessant. És intentar explicar-vos la faceta de cuiner, la faceta de la lectura i la faceta del docent. I pense que es tindria, o tindrien que agarrar el compromís els docents i els cuiners de reformular, perquè avui tot el món parla de marinades, de tècniques de cuina, així ja estan, de com desangrar el peix per poder conservar-lo. Parla de coses, i coses molt precises, no el dona al gram, però parla de la puresa del producte. Doncs està bé que com a docent tenim que comunicar, i com a cuiner tenim que comunicar primer això als clients, i els clients bé siguin clients del restaurant o bé siguin clients de l'escola. És un poc la relectura, perquè aquestes persones m'ho han contat tot. Jo no puc dir res més. Gràcies. Tenim uns minuts, si voleu, per a fer les intervencions, les preguntes que vulgueu, tant per a la col·lecció de gastronomia de la Universitat d'Alacant, que com ha comentat Josep, acaba de veure la llum el llibre de Jaume Fàbrega, que també convidarem a que vinga a Dénia a presentar el llibre i a compartir amb tots vostès, amb tots vosaltres, la seva publicació, com del llibre de Guardiola, o aprofitant que tenim aquí a Àngeles, a Evarist i Àngeles, si voleu intervindre, preguntar alguna cosa, ja tenim un micro també. Avui n'hi ha futbol, no? Avui hi ha futbol. Està jugant el Barça. Mentre aneu pensant les preguntes, volia fer dos comentaris. A veure, lo de la invenció de l'ambaixada d'un reis del Japó que van anar a Felip II a fer-li la rendezvous, a veure, té una miqueta de fonament, però molt de refiló. És dir, està documentada en aquesta època una ambaixada de joves seminaristes jesuïtes que eren brillants i que sabien de música, i que com que Portugal d'alguna manera era la punta de llança de la penetració dels missioners al Japó, clar, van passar per Portugal, que en aquell moment encara pertanyia a la mateixa corona, en aquest moment de Felip II, i sí que van vindre, no uns reis, sinó sí que van vindre uns joves jesuïtes que venien de Portugal, van passar per Múrcia, van passar per Oriola i per Elx, per escoltar la música del misteri, i per a tocar ells també alguna cosa van passar per Alacant i van fer punta cap a Roma a presentar-se al Pare Sant. Clar, això està documentat, és l'ambaixada Tensó, i que n'hi ha uns concerts que han fet sobre aquesta música o la música de l'època. I l'altre tema és que segur que Evarist Caselles, quan llisca... Miralles, també de Pego. Miralles, sí, és veritat. Quan llisca el llibre de Jaume Fàbrega, veurà que l'arròs en costra era l'arròs normal que es feia des de l'edat mitjana. I per tant, ja té per llegir-hi per avançar. No sé si vol intervindre algú, i si no, m'ha suggerit Àngeles que podríem acabar llegint un fragment del llibre de José Guardiola que parla de la mona. La mona. Però no sols parla de la mona en una certa gràcia, sinó que a més ell convida a que la gent
faig a les mones a casa, no? En definitiva és convidar a cuinar. I diu així: esta nuestra mona no es la hembra del mono, ni la cogorza, cuyos efectos alegres y vocingleros llegan hasta mí en esta tarde de fiesta de resurrección, ni la armadura con que defienden los picadores su pierna derecha. Nuestra mona es la calumniada mona de Pascua, porque se supone que solo pueden pensar en ella los tontos o distraídos, la que da nombre a estas regocijantes meriendas campestres con que se festeja el retorno de la primavera. Porque si bien en estas meriendas se consume todo género de viandas transportables como tortillas, fritos de pollo o conejo, jamón, embutidos, habas tiernas, lo que constituye un manjar obligado, aunque se reserve para el final, cuando ya el apetito está saciado, es la mona. La mona se puede adquirir en infinidad de bollerías, pastelerías y confiterías. Pero por si en casa de algún lector se sienten con ánimo para elaborarlas, o cuando menos para que la posteridad no se quiebre los cascos en averiguación de lo que fue la mona y no se vea privada nuestra descendencia de saborear el ancestral producto gastronómico, quede aquí consignada su receta, ¿no? Y parla de 3 quilos de farina de força, quilo i mig de llevadura d'igual classe, quilo i mig de sucre, mig litre d'oli, una dotzena i mitja d'ous, mig litre de llet, un suc de 3 taronges i la raspadura de la llima, no? Si tinguérem així a les dietistes nutricionistes, ens farien una rebaixaeta, com ens preguntaríem primer, per quantes mones dona de si, no? Però crec que tenia, com bé ha assenyalat Àngeles, la seva gràcia. Moltes gràcies a totes i a tots. Reiterar l'agraïment a Llúcia, a l'Ajuntament, a la Biblioteca Pública, i esperem poder-los veure en futures presentacions d'aquest cicle de llegir en clau gastronòmica. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies.